Bé, avui és dijous i ens toca parlar de jardineria. Parlarem àmpliament de jardineria. La setmana passada en Gerard Passola ens va parlar de com escollir un arbre en el viver com es cuina un arbre per plantar a casa nostra, quines característiques Audi hauria de tenir. Avui ens parlarà de la plantació. També farem un reportatge sobre aquest tema. Així que si penseu en plantar algun arbre, doncs aquest és el vostre espai, aquest és el vostre programa. Comencem! Comencem! Com sempre, envoltat de plantes, comencem el programa de dijous, dedicat a la jardineria, com us he dit abans, i comencem, com sempre, parlant d'arbres. Avui ho fem del xinus mulli, el pebre fals. Avui us vull parlar d'un arbre que fa molt que està entre nosaltres, com a arbre ornamental, sobretot al litoral i prelitoral. Una mica més a l'interior també hi viuria, però de, depèn de la zona climàtica. És un arbre que és originari del sud de Brasil i Uruguai. També creix a la Mesopotàmia. ...conegut com a o aguaràbia... ...són els seus noms eh, del seu hàbitat natural... ...però aquí el coneixem per pebrer... ...i en realitat es diu xinus mulli... ...és un arbre que creix entre 15 i 30 metres d'alçada... ...un petit arbre, de petit port... ...que fa un tronc molt rugós... ...tot i que quan és jove la seva pell és lliça... ...i que no dona massa problemes... ...de fulla perenne, això vol dir que té fulla tot l'any... ...i es diu pebrer o fals pebrer perquè les seves llavors sembla similar, molt similar al pebre. No necessita masses atencions, eh, si té un, una zona doncs, que li toqui el sol, el rec habitual, normal, un adob per planta, en aquest cas per arbres, i eh, massa cosa més. Es pot retallar tant com vulguis, com veieu en aquest mateix, doncs està retallat perquè en realitat tocava les branques a terra com qualsevol... Eh, sauce babilònic, que cau el desmai, que cau fins a terra, i que si li practiquem la poda doncs, el podem modelar com vulguem. Eh, és interessant perquè té fulla persistent, una fulla estreta de color gris eh, fosc i eh, dona aquest fruit que en aquests moments, el mes de desembre, doncs, es troba en plena floració i cap a la primavera es devenen aquelles boletes eh, de color Primer eh un color marronós i després finalitza de color negre, similar al pebre. És eh, moltes persones pensen que és a del pebre, però realment és un fals eh, pebrer. Doncs si us interessa també ho podeu posar en a a una terrassa, viu perfectament, amb un test, un recipient de 80 per 80. Això sí, cada 3-4 anys s'hauria de treure, tallar arrels i tornar-lo a plantar. Si disposa d'una jardinera molt més important, doncs encara viurà millor, però això ja dic, a partir dels 80 centímetres pot viure en perfecció i a més a més, com us he dit, eh, la poda es pot practicar en qualsevol època de l'any i eh, exhaustivament, de tal forma que el podem dominar perquè no es faci eh, massa gros. Espero que us hagi interessat i que, doncs, si el poseu a casa vostra, gaudiu d'aquest magnífic arbre. Abans d'anar al tema central, la jardineria, anem a contestar algunes de les consultes arribades aquí al programa. I ho fem eh, contestant a la pregunta de l'Adolf Montoliu. Eh, diu que té una morera de 30 anys, al mig de la copa s'ha fet un clot on s'acumula aigua de pluja. Què pot... Eh, Podria el tronc? I com el pot tapar? Bé, mm, abans es pensava que tapant el... El forat del clot de l'arbre doncs ja eludia amb els problemes que podria tenir l'arbre. I ara s'ha comprovat que no és així, que si tapem el, el forat amb algun tipus d'element, ja sigui ciment, sigui guix, sigui polietar, sigui el que sigui, estem perjudicant a l'arbre. Penseu una cosa, eh, la fusta, com bé sabeu, li serveix a l'arbre per mantenir-se. Però a la que l'arbre veu que rep una agressió, que la fusta es comença a podrir, doncs el que fa és reforçar tota la part externa, fer una paret ben forta per, ta, per tractar d'equilibrar eh, i aguantar doncs, aquelles, aquelles ventades fortes. Jo no vol dir que a la llarga una obra d'aquestes característiques tingui més facilitat per anar a terra que un que tingui tota la seva estructura formada. Però si nosaltres el cobrim, li podem perjudicar perquè ell no pot arribar a fabricar cap endintre, perquè li limitem. I d'aquesta forma ell sí que pot anar fabricant eh, fusta interior i fa que se recuperi d'alguna forma a eh, l'aigua enclotada té un servei, no deixa créixer els fongs. Els fongs no poden tenir aigües, eh, eh, diguéssim, estancades, no es desenvolupen. Necessita una humitat, però no aigua estancada. Per la qual cosa estem afavorint que no ataquin els fongs en l'arbre. Per tant, s'ha de deixar. Si marxa l'aigua, lògicament els fongs ho tindran molt més fàcil per atacar. Eh, el perill no és ara, el perill és va començar quan es va tallar una branca massa gruixuda. Per això és molt important que no talleu branques gruixudes. Finalitzant, doncs no tapis amb res aquest forat, deixa que la natura continuï i malauradament doncs a aquest arbre la vida se li cortarà, però ja no té remei amb aquestes alçades. Ara anem per la segona. Eh, es tracta de l'Emili Roc i ens diu que té la gespa plena de molsa. Que, què pot fer amb ella? Doncs bé, el que podries fer és eh, tirar, eh, escampar per sobre d'aquesta zona on, te, on tinguis eh, doncs aquesta molsa, un tipus de granulat, antimolsa, les campes, bé per sobre, no reguis, intenta que sigui un dia sec i d'aquesta forma la molsa s'assecarà sense cap mena de problema i li costarà de reproduir-se. Això sí, a la primavera, torna a tirar doncs, algun tipus de granulat antimolsa per tal de que aquelles petites espores que vulguin desenvolupar-se doncs, no tirin endavant. Si això ho fas periòdicament, eliminaràs tota la molsa que pugui sortir a la teva gespa. Bé, eh, l'Eulèlia Colomer ens diu que va plantar un arbre prop de la casa i s'està inclinant molt. Què és el que pot fer? Eh, doncs bé, el eh, primer que s'hauria d'haver fet és no plantar-lo tan a prop de la casa, però moltes vegades ho fem inconscientment. Recordeu, ja us l'he he dit al principi del programa, que en Gerard Passola ja va explicar a l'hora d'escullir un arbre què és el que tenien que tenir en compte. I una d'aquestes coses és això, no posar-li doncs, al costat d'una edificació perquè, primera, pot perjudicar en l'edificació, depèn del tipus d'obra, i segona, que s'acaben inclinant. Què pots fer? Doncs bé, el que podries fer és retallar les branques que vagin cap a la casa. D'aquesta forma, evitaràs que al mal temps el vent vagi fent que les branques toquin a la casa i perjudiqui i al mateix temps que l'arbre es torni a posar una mica més dret perquè al no tenir pressió pressió virtual és a dir, la pressió que quan creixin les branques puguin tenir espai, si no hi ha aquesta pressió per part de l'arbre, doncs ell es va posar més dret perquè té més espai al darrere. No pateixis perquè es pugui caure l'arbre cap al davant perquè en el moment que tu tallis l'Abra desenvolupa una infraestructura que fa d'enclatge per tal que l'Abra doncs, no acabi caient. Això sí, si vols tallar-hi una mica les puntes de la part que va fora de, de la casa, diguéssim, la part contrària, doncs li afavorirà. Però simplement talla una part de les branques que van contra la paret, deixa un espai d'un metre aproximadament, si és possible, o una mica menys, i d'aquesta forma l'obra a poc a poc se, es, es tornarà a inclinar. També el que pots fer és posar uns tensors a la paret per tal de dominar-ho i que no s'inclini eh, molt més. Doncs eh, anem a veure aquestes imatges que, heu, que ens heu fet arribar aquí al programa. Eh, la Cecília Gómez eh, ens ensenya una mà de Buda. Recordeu, la temporada anterior ja vam parlar d'aquests cítrics. Es tracta d'un germà, un cosí germà, del llimoner i els tarongers. I què fa aquest tipus de fruit i què és ideal per extracte, per tant, per la cuina com per cocteleria. De fet, els coctelers més importants del món l'utilitzen com si fos caviar per realitzar qualsevol tipus de còctel. Eh, la segona imatge, que és una flor de, de cactus, de color rosa, en aquest cas és un cactus petit i una flor preciosa, fantàstica de color rosa, i ens l'ha fet arribar el, la Dori Humbert. Doncs i recordeu que si voleu fer arribar els vostres missatges i les vostres imatges, ho heu de fer a través del correu electrònic, el jardí arroba el jardí de carlesherrera.com o a través del Twitter, Facebook o pàgina web. I ara, doncs, anem a la nostra, al nostre espai central del programa d'avui, la jardineria. Compo us ofereix aquesta secció. Ja estem, doncs, a gairebé a l'hivern. Ens queda una setmaneta perquè entra l'hivern. I és el moment de donar l última tallada a la gespa, tot i que si eh, gaudim d'un clima suau, com pot ser el litoral, com pot ser la zona sud del nostre país, el Maresme, el Tarragonès, el Barcelonès, doncs eh, aquestes zones encara se li haurem d'anar tallant de tant en tant la gespa, però en la majoria dels casos ara seria ja l'últim, s'ha de tallar ben avall per tal que doncs, passi a l'hivern bé, que faci una brutadeta petita i que ja està, i al mes de març, a finals de febrer, doncs, tornar a tallar aquesta gespa i repeteixo, si estem en una zona més càlida, doncs ho haurem de fer més sovint, tot i que no tant com a l'estiu. I ara eh, parlem de maquinària i parlant de gespa, aquesta màquina que ens presenta avui, doncs, és una màquina perfecte, és una màquina que és com una una companyia més del nostre jardí. Colleis, eh, seguim eh, ofereixent idees per regalar a vostres amics, sobretot a aquells amics jardineros o familiars, i avui os ofereixem una idea que este regalo ya lo quisiera yo para mí, para que los Reyes Magos me lo trajeran a mí. El único problema que tengo, Juan Manuel, es que no tengo jardín. Y eso es una pena. <laughs> bueno, pues sí. Porque el Estamos personaje mal, que me vas a presentar es vale un personaje muy importante. Sí, bastante. Bueno, Carlos, te presento a Mimo. Encantado mucho. ¿Ustedes me no lo pueda llevar a mi casa? Bueno, por mí sí. Vale, vale. Bueno, deja, de momento déjamelo que lo expliquemos y luego te lo llevas. Bueno, vamos a ver. Yo te presento a Mimo, es la joya del jardín. Es, mm. En este momento es el mejor jardinero que hay y va, su tecnología va a permitir tener un césped impecable. Para que lo entiendan nuestros televidentes, muchos de ellos eh, tienen en su casa... ...una cosa similar sí, para limpieza... Por ejemplo, pues esto es para el jardín, Exacto. explica, explica. Bueno, eh, Mimo es un cortacésped totalmente robotizado... ...que va a permitir que trabaje solo... ...y que en nuestro tiempo sea dedicado para otros menesteres. No hace nada de ruido y además nada. va a batería... ...pero, ¿qué ocurre cuando se acaba la batería... ...porque se debe acabar? Bueno, eh, sí, eh, Mimo de entrada funciona... ...con unas baterías premium de ion litio... Eh, ...con un sistema de autorrecarga... Y lo que va a hacer Mimo es chequearse constantemente ese estado de las baterías. Y al momento que bajan, pues Mimo se desplaza a su base de acoplamiento. Y allí en 30 minutos está recargado y puede volver a trabajar. ¿Y es seguro este robot? Sí, Carlos. Es muy este seguro. Robot, pero para niños, para perros. Sí, y sí, no, para cualquier No hay mascota. ningún peligro. Bueno, Mimo Carlos es muy seguro. Eh, sus sensores va a hacer que en el momento que detecta la presencia de alguien, de una mascota, de un niño, de una, bueno, de una persona, una piedra, él solo va a variar la trayectoria, por lo tanto no va a dañar a ningún ser que haya en nuestro jardín. Entiendo que la clave está en hacer una buena instalación, porque sí. debe tener una instalación para moverse tranquilamente. Sí. Esto es fundamental. El primer paso siempre es acudir a un distribuidor oficial. ¿Por qué? Porque él nos va a asesorar sobre qué modelo se va a adaptar mejor a nuestro estilo de vida y jardín. En segundo lugar, nos ayudará a poderlo configurar y a darle ese tiempo de trabajo o esos días que queremos que funcione y nos va a dar la rentabilidad que realmente necesitamos mm. para nuestro jardín. Eh, ¿Qué tipo de corte, qué ventajas tiene este, además de todo lo que has explicado? Bueno, la clave, una, lo más destacable, Mimón no recoge como un cortacéspeta al uso, sino que gracias a su cuchilla de alta durabilidad, eh, ...nos va a permitir pequeños cortes de 2-3 milímetros... ...que ese recorte que vaya a hacer constantemente... ...en la medida que va pasando por nuestro jardín... ...lo va a depositar en nuestro césped... ...lo que también creará un compost natural... ...que le va a dejar que nuestro jardín... ...continúe siendo bonito ¿no?... ...me imagino que aquí dentro de la tecnología... ...tremenda, sí, sí. ...bueno, a ver, eh, MIMO es el resultado de 30 años... ...de experiencia en el mundo robótico de Honda... Eh, ...lo más conocido es ASIMO... ...el robot este que salta, baila, reconoce personas... Bueno, pues partes de este robot han sido puestas y depositadas en este cortocésped. Uh -huh. ¿Por qué? Pues porque hay sensores que van a ver si tenemos obstáculos y va a variar. Va a tener unos temporizadores para saber en cuánto tiempo, de qué manera quieres que corte tu jardín. Eh, no se va a salir de un perímetro que vamos a tener previamente cableado. Por lo tanto va a ser un elemento segurísimo. Uh -huh. Y todo ello gracias a sensores que en tiempo real ...van a tomar una, una determinación a hacer. Pero he oído que tiene problemillas con los pendientes, ¿no? Bueno, esto se suele dar en otro tipo de cortocéspedes... ...en Ajá. este momento, Asimo es el que más sube... Te ...permite el 45%, que en grados sería unos 24 grados de pendiente... ...por lo de tanto... De hecho estamos viendo en estos momentos unas imágenes... ...en esta pendiente, sí, en este jardín que estamos... Y no son 24 grados, 24 grados es una pendiente muy extrema, ¿eh? uh -huh, Muy bien, y antes de que, bueno, nos empapemos de agua... ...¿tiene algún problema si llueve? Pues ya lo ves que no. Bueno, en este no, porque está parado. <laughs> sí. Pero el que funciona no. Pero no solo con la lluvia ni con el sol. Siempre va a trabajar. Va a poder ir funcionando sin ningún sí, tipo de problema. Sí. Pues ya lo sabéis, un regalo excelente para estas navidades, para los Reyes Magos. Y si llegamos tarde, no hay ningún problema. El día del padre o el día de la madre también lo podéis hacer, porque es cuando más lo utilizaréis en primavera. Nos vemos la próxima semana con otra, bueno, otro espacio dedicado a, ver, a las máquinas, las máquinas que nos ayudan tanto en nuestros jardines. És eh, que us ha agradat aquest, eh, aquest robot, aquest, eh, ja ho he dit, que era una gran companyia i un útil molt necessari al nostre jardí, sobretot si tenim gespa. Ja veieu, no fa soroll, ho pots posar en el moment que vulguis, ho talla perfecte, sense cap mena de problema, plou i nevi, faci sol, no té problemes, i a més a més ho recull, deixa el jardí supernet. Què més volem? Doncs bé, Avui us vull continuar parlant del que vam parlar la setmana passada, que vam, de fet vam fer la presentació d'aquest tipus d'injecció, d'aquesta aplicació, d'aquest aparell d'aplicació de producte fitosanitari, molt efectiu. S'ha tastat ja amb, bueno, amb productes professionals, de forma professional, de fet va, fa diversos anys que funcionen al mercat i que eh, doncs, controla molt bé eh, tot tipus d'insecte que són rosegadors, que mengen, per exemple, els minadors de, dels de llimoners o dels tarongers, la processionera i el pic, que vam parlar la setmana passada i que ara mateix està superactiva i que fan tant de mal en els nostres boscos, en els nostres pins, tant ara com a la primavera. I les caparretes, aquestes amigues nostres, amigues de les plantes i que ens embruten el jardí i que fan malbé doncs, els arbres, Malauradament, només es pot aplicar amb arbres, però funciona fantàsticament. Qualsevol tipus d'insecte que tingueu, doncs l'aplicació, lògicament amb el producte adequat contra el producte, diguéssim, contra l'insecte que ens està atacant, injectat, eh, ja ho vau veure, és simplement una jeringa que s'agafa el producte del, del pot i s'injecta en aquest... Eh, en aquest envàs que serveix doncs, per traslladar interiorment a l'arbre. Es fa un foradet a l'arbre i s'injecta aquesta cànula que va aquí dintre i a poc a poc va deixant anar doncs, aquest líquid que penetra dins de, de l'arbre i fa que eh, aquests insectes eh, que ataquen, els atacants, doncs acaben morint-se perquè, d'alguna forma, la saba que ells mengen està enverinada. I això fa que ràpidament eliminem qualsevol atac d'insectes, sobretot xuclador o arrossegador. Eh, L'ampolla només s'ha de deixar durant 3 hores en l'arbre, a partir de 3 hores es pot extreure, no fa mal en l'arbre, i a més a més, doncs la seva durada són 3 mesos. Mireu si, són, si és un producte eficaç. Doncs bé, ara continuem amb l'espai de jardineria i anem a parlar de trasplantaments. Eh, avui eh, en Gerard Passola, el nostre col·laborador, de, en aquest cas doncs, de, de l'espai dedicat als arbres, dins de l'espai de jardineria, doncs ens doncs, parlarà d'això, de la plantació. Recordeu que primer vam escollir a l'arbre, ja el teníem escollit, i ara parlem de la plantació. Simplement una dada, no ho tingueu en compte, ja ho dic en el reportatge, però no ho tingueu en compte on no ho plantem, perquè el que hem fet és sigut aprofitar doncs, el mateix viver on estàvem, el centre de jardineria, que en aquest cas hem d'agrair al centre jardineria la Noguera, que ens deixi gravar fer aquestes gravacions i aquests reportatges. Doncs bé, veieu que, eh, ara ho veureu, que ho plantem allà mateix in situ, però és per donar-vos aquestes explicacions que necessiteu a l'hora de plantar un arbre i que l'arbre us doncs, pugui viure durant moltíssims anys. Avui ens toca la plantació de l'arbre. La setmana passada ja vam parlar de com es cuia l'arbre en el viver. Si, si algú de vosaltres no ho va veu veure, val la pena que, si teniu pensat doncs plantar un arbre, el mireu, perquè és un pas a pas molt important. Però moltes vegades no hi pensem que quan plantem un arbre a casa doncs necessita unes característiques especials. El que tu vas explicar, sobretot si està al costat de la gespa, sobretot l'alçada, el sol, eh, la, el desenvolupament general, són coses a tenir en compte, però moltes vegades ens fixem amb en l'arbre, ens agrada una magnòlia, una morera, no sé què, no sé quant, però no pensem on anirà ubicat aquest arbre i és molt, molt important. Avui en parlarem de la plantació. Sí, un cop ja hem triat bé, hem fet sí, un bon estudi de tot, de la posició, creixement, totes les coses que ens interessa saber d'aquell arbre de quan serà gran, mm -hmm. que és quan més temps viurem a l'arbre, és gran, que hem de fer la plantació. La plantació és com... és una cosa molt important, perquè si jo me sento en una cadira i no estic còmode, puc canviar de cadira. Clar. Però l'arbre, un cop el poc en un puesto, sí, sí. no pot canviar de puesto. Mm -hmm. Llavors, és molt important que aquell moment de la plantació sigui exquisitament ben pensat, no?, i avui farem una plantació per veure algunes de les coses que es tenen en compte. Mm -hmm. eh, ja vam parlar quan vam parlar de les arrels, sí. que les arrels estaven molt arran de, arran de superfície, no? Sí. Perquè respiren molt, mm -hmm. consumeixen molt oxigen. Llavors, si nosaltres agafem l'arbre i el plantem massa fondo, sí. les arrels no podran respirar. Per tant, com, com, el més important és mantenir la cota original del terreny de l'arbre. L'arbre es va fabricar en un, un camp, sí, sí, no? Sí. I tenia una posició idònia de la sistema radicular que ell havia construït, sí, sí. i ho haig de mantenir. O sí, o sí. El primer element per plantar bé és buscar la posició de les arrels uh -huh. i donar-los la posició en el terreny que tenien antigament. Uh, habitualment. Que a més a més, eh, també evitarem que molts fongs o molts patògens doncs, intervinguin en la vida de l'arbre, perquè a sota de la terra l'arbre té un tipus de protecció que no té quan surt en l'aire. No? Exactament. Uh, uh, si nosaltres fem que l'arbre no funcioni bé, uh -huh. els fons, les plagues seran presa. No? Hi ha molts arbres de, de jardins que no han crescut mai. Uh -huh. I no han crescut mai perquè han plantat massa fondus uh -huh. i les arres estan mig ofegades. No? Sí, Llavors sí. l'arbre s'ha quedat en plant bonsai. Uh -huh. Llavors és molt important, el més important és la cota de plantació. Perfecte. Uh, això potser ens obligarà a ficar un tutor. Perquè si ho plantem molt fondo, uh -huh. L'arbre no cau, però no viu, però no cau, sí, sí, sí. no? En canvi, plantar a la cota potser necessita una mica de subjecció extra, no? un tutor, un cable, mm. una cosa que faci que l'arbre, en els primers 6-8 mesos o any, Perfecte. estigui més ben aguantat. Eh? Doncs et sembla? Comencem la plantació. Molt bé. Aquí tenim un arbre que hem triat, és un pinyoner, eh? ben, ben format, hem valorat ah. a viver bé la seva capçada aèria, eh? ens ha agradat. Entenem que és un arbre que es farà de 15 metres d'amplada, encara que podem treballar, però és la sí, seva sí. manera natural. I llavors el que hem de valorar ara és el uh, pa de terra. Això normalment es fa bé, no? Abans mm. de comprar la planta, tal. Abans sí, que els sí. iberistes, a vegades, els costa una miqueta deixar remenar <laughs> una miqueta, no? Sí, però sí, sí. Uh, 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 el que hem de fer és assegurar-nos que les, les arrels estan ben posicionades a dintre del contenidor. Ah, eh? Traiem el test. Traiem el test, d'acord? Vale? I aquí el que hem de fer és buscar eh? almenys un cantó, Clar, lògicament, això, amb un viver... Clar, què no passa? Sí. No t'ho deixa fer. Sí, sí. Què passa, també? Que els vivers, com que tenen els arbres en contenidor, hi sí. ja ha oxigen a tot arreu. Clar. Si ell ha ficat l'arbre massa a fons, sí. això eh, no es veu, no, no ho pateix, l'arbre. Ah però si jo planto a vegades aquesta cota sí. i l'arbre està plantat en aquesta altra, sí. se'n pot ofegar. Uh -huh. eh? Llavors, és molt important saber la cota original del viver. D'acord, però on eh? surten les arrels del tronc? El, les arrels principals, ah. no aquestes que són de menjar, no, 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 sí, sí. sinó l'arrel principal. Sí, sí, sí. sí, eh? sí, sí. Ara, si cas, no teixirem amb una... Amb una, amb una eina, aviam si podem anar una mica més, sí, més ràpid. Eh? Perfecte. Bueno, aquí tenim el pa de terra, hem vist que això passa amb el maneig dels arbres, no? els uberistes manegen molts, molts arbres i a vegades els arbres hi queda dintre del contenidor una mm. mica massa a fondo. Llavors hem de buscar la cota. En aquest cas la cota no la veieu, està aquí a, uns, aquesta distància d'altura. Uh -huh. Vol dir que per anar a veure hem de treure una miqueta la part de sobre de la... De la, de la, de la, de la sí, sí, sí. sí. Eh? No és, no és necessari, ja, ja ens l'imaginem. Vale. Vol dir que està pues, doncs, a uns... uns 4 o 5 dits. 4 o 5 centímetres. Treu una mica la part de sobre, sí. veieu que hi ha el tronc. Sí, sí. Tronc, que Està net completament. Eh? D'acord, està net, no hi ha res, els arrels són a 4 o 5 dits fondes. Vale. Llavors, aquesta la cota de plantació, com que l'arrel està un pel fonda, mm. el deixarem un palet aixecat. Val. Vale? Un palet La segona cosa que hem de mirar, que és molt important, és que en aquest cas no ens passa. Veiem unes arrels molt ben formades de manera longitudinal. Però a vegades passa que l'arrel dona voltes perquè està massa temps en el contenidor. Dona voltes, dona voltes, dona voltes. Quan aquest arbre es faci gran, aquestes arrels seguiran aquí, però seran sí. així de grosses. Impediran el creixement del tronc i l'arbre es trencarà. Vale? Mm -hmm. Hi ha molts arbres arreu d'Espanya uh, de 15, a 20, 30 anys que els ajunt ajuntaments han de retirar precipitadament perquè els arbres fracassen des del punt de vista mecànic. I és perquè els arbres han passat massa temps en el contenidor. Dic, aquest... Clar. Cas, les no. arregles, a més de baixar així, donen voltes al voltant, sí, sí, sí. i llavors fan de freno pel propi creixement. Aha. I això fa que els arbres tal. Com es soluciona això? Una manera fàcil? Clar, això a nivell domèstic no incideix, perquè pot ser un arbre, però a nivell d'Ajuntament eh, són centenars d'arbres que a vegades han de a retirar... A nivell domèstic també, perquè si fem una, sí. una plantació i quan l'arbre té 20 anys Clar, no, no. resulta que té un problema mecànic, sí, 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 perdem sí, sí. menys que perd una, un, sí. un parc raó, públic, raó. No? però perd. Mm -hmm. no? Llavors una manera d'assegurar-se mm -hmm. senzilla és... Fem això. Tallant les arrels. I fem tres, tres cops. Eh? Sí. Fem tres voltes. Sí, sí. Es fan tres. I d'aquesta manera ens assegurem mm. que les arrels que puguin haver dintre durant la volta estan sí. tallades. L'arbre farà arrels noves sí, sí, sí. que aniran en la posició correcta. Mm -hmm. aquest, aquest fet simple de poder tallar amb una, amb una eixada o amb una destral sí. ens permet eliminar el risc que hi hagi arrels que donin la volta. Perfecte. Eh? I això, d'aquesta manera, solucionem aquest problema a vegades el veiem, a vegades no el veiem, que està sota amagat, d'acord? I ara anem a realitzar la plantació. Penseu que no estem en un jardí, que estem al mateix viver, i això és perquè veieu com s'haurien de plantar els arbres, perquè ho, ho traspoleu a casa vostra. El sot s'ha de fer més o menys de la mateixa mida, no? del pa de terra, no cal fer-lo més gran. Ja hem fet el sot i s'ha estovat tota la terra del voltant. I ara el que hem de fer és eh, plantar-ho. Ho, ho, hem, de, sí. ho hem, hem de vigilar, la zona de plantació, no? eh, l'estètica de l'arbre, sí. Què més hem de fer? Mira, aquí tenim una, una guia. Aha. Això és el nivell del terra. Sí. Hem dit que aquest arbre està una mica enterrat. Llavors, ficarem una mica de terra per pujar-lo una miqueta. Perfecte. Perquè ens interessa que la cota de la, del sí, terra sí, sí. Sí. estigui uh, uh, a l'arbre una mica per sobre de la cota del terra. Perfecte. Eh? Tenim ara la cota del terra, és un pèl per sobre. Aha. El que fem ara és aconseguir que les arrels que estan una mica sota tinguin prou oxigen per funcionar. Vale? Uh -huh. Llavors, el que fem és posar la terra al voltant. Eh? Aquesta és una espècie que viu bé en aquestes condicions de terra, uh -huh. per això no fem millores, no? Vale. Tenim una espècie que, a més, no necessita pH àcids o el que sigui, potser hem de ficar una esmena que ens corregeixi aquesta deficiència, no? Però el pi, a més, és molt, bastant salvatge, diguem-ne, sí, eh? sí, sí, i sí. treballa molt bé. Eh? Oiga, a més, li encanta aquest tipus de terra. Mm. Si col·loquem alguna pedra, ens pot servir sí. també per aguantar el pa de terra, donar la major estabilitat. Les pedres, pel jardiner, no li agraden, però pels arbres les fan servir per aguantar-se. Llavors, uh -huh. no hem de tenir por ficar alguna pedra amagada sota terra. Eh? Mm, perfecte. El que podem fer ara és amb el pal, uh -huh. el que fem més fermica de forat, perquè la terra estigui ben en contacte amb el, amb el pa de terra, eh? i ens quedi suficientment compactat. Eh? Si no, ens tombaria de seguida. També ens interessa que les arrels tobin la terra bona al voltant, ben encollectada, no? Llavors... Això amb l'aigua mateixa, a mesura que anem regant, l'aigua ja va col·locant, eh? Ja el tenim plantat, ara què hem de fer? A part de regar, lògicament, assíduament, i suposo que a l'hivern no caldrà regar, però després de la primavera, quantitat d'aigua. Bé, bueno, ara tenim l'arbre plantat, hem mm. vigilat que la cota ens quedés bastant amunt, això és molt important. Eh, hem intentat mantenir... Eh, aquí hem pogut estovar poc, haguéssim pogut estovar fins a aquesta mida d'aquí. Sí. Llavors això ho deixem un pèl més deprimit mm. i serveix per ficar aigua. L'aigua ah. no cal que la fiquem només en el pa de terra perquè l'arbre no voldrà marxar d'allà dintre. Aha. Hem de regar-lo als voltants Al de l'arbre voltant. perquè l'arbre vulgui sortir del pa de terra i créixer. No? Perfecte. Quin rec hem de fer? Home, és un arbre acabat de trasplantar, és una operació, requereix un seguiment intens els primers 3-4 mesos. Uh -huh. Després, a mesura que l'arbre es, es va instal·lant, es va voler anar espaiant. Uh, és molt important que l'arbre la, vagi de darrere de l'aigua. No podem regar sí, sí, sí. el tronc. Hem de regar una cosa, una zona que l'arbre pugui anar colonitzant i hi podríem ficar un aspre, un tutor, sí. de tal manera que assegurem que l'arbre no es bellugui massa al sistema radicular mm. fins que està ben enganxat i a l'ataque, eh?, pels propers 20 anys de creixement. I després hi hauria la poda de formació, sí. que en parlarem amb un nou espai, exacte si et sembla. La exacte setmana exacte que ve doncs, parlem de la poda de formació dels arbres. Si molt bé, sí, senyor. Doncs ja veieu, pas a pas, com veu de plantar un arbre. És molt important que prengueu nota perquè moltes vegades feiem amb molts d'aquests d'aquests efectes, i això pot passar factura, i a vegades pot arribar a morir l'arbre que plantem amb tanta il·lusió. Compo us ha ofert aquesta secció. Jo no em cansaria de parlar amb en Gerard Passola. De fet, tenim moltes converses. Llàstima que la televisió, doncs, el temps és hort i ho hem de dosificar. Però realment sap un munt sobre els arbres i, i si mireu, analitzeu, doncs tot el que diu és coherent. Després, doncs això, ho vas veient el dia a dia eh, si tens contacte amb arbres. Doncs bé, eh, ja hem acabat la secció dedicada a la jardineria i també finalitzem eh, el programa. Un programa que avui hem parlat de, de plantes, d'arbres, sobretot d'arbres, eh? Et sembla mentida, però eh, en la jardineria, en el jardí, doncs predomina moltíssim l'arbre. L'arbre és un element que és molt necessari, tant en una, en una terrassa com en un jardí, perquè dona aquell volum que no donen les plantes en general. Bé totes les plantes són necessàries en un jardí i són extraordinàries. És una companyia extraordinària. Per la vista és fantàstic, sobretot aquells canvis de colors, aquelles floracions. Bé, m'estic enrotllant massa perquè estic enamorat del meu, de la natura, de la jardineria. Fins aquí el que ha donat el programa d'avui, ja no us canso més. Demà tornem aquí a la mateixa hora i al mateix lloc i amb el mateix desig ensenyar coses que us interessin, que us agradin, i que prengueu nota i les poseu en marxa. Que sigueu molt feliços i, com sempre, que les flors i plantes us acompanyin.